Premià Mèdia tenim un espai sempre dedicat a la informació d'alcaldia. Parla l'alcalde. Avui no és el primer divendres de mes. El primer divendres de mes era el dia 6 i en plena epifania no vam gosar de fer venir el nostre alcalde, però avui sí. En aquest segon divendres de mes, Rafa Navarro estarà amb tots nosaltres per respondre totes les preguntes que nosaltres li formulem. Moltíssimes gràcies i molt bon dia. Molt bon dia, bon any. I bon any, bon any. Un any que ja és l'any decisiu, el 2013, any electoral, per tant, més important que mai. 2023. Que hem fet un viatge al passat aquí. Sempre faig unes retencions, bueno, una jo, alcalde. Sort que vostè és periodista i em pot anar esmenant alguna de les coses que puguem arribar a dir. Jo crec que tots els anys són decisius, perquè el que passi el 2023 no serà més que la conseqüència del que hem anat fent durant tots aquests anys anteriors. Per tant, jo no el catalogo d'especialment decisiu. És un any més, és un any important, però quin any no és important? Tots els anys i cada moment, cada moment hem passat unes festes importants també, i a partir d'ara doncs toca treballar com cada dia, durant les festes també. Per tant, ara el que s'està treballant, o el que a la cuina de l'Ajuntament bullen totes les olles, són amb els pressupostos, perquè evidentment s'ha de tenir a punt, per aquest plenari potser no, però sí pel mes de febrer, de tenir ja una proposta de pressupostos per aquest any 2023. Sí, i de fet ha costat molt quadrar-los internament, perquè teníem uns sobrevinguts importants, no Premià, sinó tots els pobles de Catalunya especialment, perquè teníem per un costat una disminució important d'ingressos per la nova normativa que regula les plusvàlues de la venda, de compravenda d'immobles. Teníem també un problema afegit d'un augment marcat pel govern central de sous a funcionaris, que marquen l'augment però no fan la dotació pressupostària per cobrir l'augment. Per tant, l'hem de fer els ajuntaments sense cap ajut extern del govern central que dicta que s'ha de pujar aquests salaris. Tenim també... Cosa que celebrem els treballadors, però... No, escolta'm, jo no estic discutint que no es mereixin els treballadors aquest augment. El que estic discutint és que vingui un senyor de Madrid i digui, ara pugeu els sous un tant per cent, vale, i amb quins diners? No, això és problema vostre. Ostres, així també pujo jo els sous de qui vulguin, qui vulguin. Això és el que discuteixo. I després tenim un problema important sobrevingut amb el tema dels consums. És a dir, estem pressupostant tots els ajuntaments al 100%, és a dir, estem doblant el pressupost de consums elèctrics i estem quadruplicant el consum de gas. I recordem que doncs, tenim molts edificis municipals, les escoles de primària i secundària, els equipaments públics, el centre cívic, el pavelló, els pavellons poliesportius, la piscina, és a dir, hi ha molts espais que ens fan que doncs, el pressupost a nivell ordinari, la despesa que paguem cada mes, no? Tots paguem la llum, l'aigua, el telèfon, aquella despesa se'ns ha multiplicat, no se'ns ha pujat una mica, se'ns ha multiplicat, com a mínim se'ns ha duplicat. I això ens ha costat d'encaixar, i però ho hem aconseguit. I ara, a partir de fet, avui mateix, ja comencem doncs, a converses amb la resta de formacions polítiques, es farà una explicació molt detallada dels pressupostos per part de la regidora d'Hisenda, de la Marta Ariño, i a partir d'aquí doncs, donarem un temps prudencial, que per l'oposició sempre serà poc i per nosaltres sempre serà suficient, per poder doncs, fer esmenes, fer aportacions i intentar aprovar un pressupost que sí que és important, o potser és més important aquest any que anys anteriors, aquí sí, precisament per totes aquestes coses sobrevingudes que impliquen fer modificacions molt importants per poder quadrar el pressupost. Perquè aquesta part percentual que deia que els hi venen imposades, que serien les del capítol 1, és una part percentual de tot el pressupost molt important. Sí, bueno, i m'he deixat, per exemple, processos d'estabilització de la plantilla, que són de legal i d'obligat compliment, és a dir, que a nivell de recursos humans l'Ajuntament de Premià de Mar, com tots els ajuntaments de Catalunya, estan obligats a fer unes regularitzacions de personal que impliquen unes despeses, i tot això doncs, ens suposa doncs, aquests augments de despesa corrent que hem d'assumir sí o sí. Jo sempre faig la mateixa comparació. Imaginem-nos que tots tenim casa, no? La majoria tenim casa, i paguem 100 euros de llum, i per tant nosaltres cobrem 1.000 euros de sou i paguem 100 euros de llum. Al cap d'un mes la companyia de la llum ens cobra 400 euros de llum i nosaltres seguim cobrant 1.000 euros. Vol dir que aquells 300 euros de diferència la llum l'hem de pagar, sí o sí. Amb aquells 300 euros que abans fèiem alguna altra cosa, ara haurem de fer caps i mànigues per pagar el que és obligatori pagar.
i aquesta casuística la multipliquem a 30 milions d'euros de pressupost, i aquesta és la problemàtica que hem tingut específicament a Premià de Mar. Doncs cal tenir-ho present. Sí que hi havia la voluntat, o si més no, així ens es reclamava per part dels diferents grups polítics, de dir, home, així que aviat els tinguem, els podríem fer o els podríem casar per veure si nosaltres estem d'acord o no estem d'acord. Comencen avui aquestes trobades, no? Sí, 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 comencem avui aquestes trobades i nosaltres anem amb la voluntat, com hem fet sempre, de parlar amb tothom, perquè hi ha qui comença les negociacions dient, bueno, jo parlo amb tu si no parles amb aquell, no? És a dir, ja no anem bé. Ja no comencem bé. No, això ha passat altres anys, mm-hmm. No? És a dir, jo votaria que sí sempre i quan aquell el deixem fora. Dic, no, hosti, jo tinc l'obligació, perquè a més el meu càrrec és institucional, és l'alcalde, no és l'alcalde dels que voten a l'alcalde és l'alcalde de tothom, tinc l'obligació de parlar amb tothom i d'acceptar les esmenes sempre i quan siguin lògiques i sumin de tothom, no d'uns. I el que no faré mai és sotmetre'm al xantatge aquest de dir, no, nosaltres sí, sempre i quan aquells no. Dic, no, escolti'm, jo l'escolto a vostè, escolto el senyor d'allà i escolto a la senyora d'allà, i escolto tothom. Introduïm les esmenes que creiem que són factibles, perquè després hi ha qui demana coses que són absolutament impossibles i saben que són impossibles, però així poden justificar el no al pressupost, i aquesta és la dinàmica que seguirem a partir d'aquest moment, i com vostè bé deia i anticipava, amb la intenció posada, doncs, que al febrer, ara estem en pressupost prorrogat del 2022, però que al mes de febrer, ni que sigui en una convocatòria extraordinària de ple, puguem debatre aquest pressupost i puguem eventualment demanar als partits polítics que es posicionin a favor o en contra de la proposta. Alguns ja han marcat algunes línies o algunes estructures, per exemple, Crida Independent, que va fer una sèrie de punts perquè es votessin aquests acords. Suposo que és això el que avui es posarà damunt de la taula. Sí, sí, precisament, doncs, justament, Crida Independent, que a qui agraeixo particularment el tarannà a l'hora d'explicar les seves propostes i a l'hora de prendre la iniciativa de poder parlar i anticipar-se, fins i tot el pressupost no està del tot tancat, però amb aquests punts que ells han posat sobre la taula ja tenim un paper, un escenari, sobre sobre el qual poder actuar, doncs comencem debatent i parlant dels punts, no? En una negociació normalment nosaltres oferim unes determinades coses, l'oposició, en aquest cas aquest partit, doncs demana unes determinades coses, i en principi nosaltres entenem la negociació com l'art de poder arribar a una trobada a mig camí, no? Doncs això és el que intentem optimista, fer a partir d'ara. De que es puguin aprovar aquests pressupostos d'aquest ple extraordinari del mes de febrer? Jo, el dia que no sigui optimista, deixaré aquesta feina, perquè només es pot assumir aquesta feina sent optimista. Amb el pessimisme no anem enlloc. Per tant, jo sóc igual d'optimista que era el 2022, igual d'optimista que era el 2021, que són els dos anys que porto d'alcalde. Exactament igual d'optimista. Si no s'aproven els pressupostos, hi ha d'haver una pròrroga dels anteriors, però una pròrroga dels anteriors ens portaria a això, ens portaria que hi ha un tant per cent, si més no, obligat, que és en el capítol 1, uh-huh. I d'altres, i en la qüestió de l'energètica, dels serveis, que s'haurien de pagar. Per tant, aquí hi hauria uns dèficits importants, no?, a l'hora de prorrogar-los. Bueno, bàsicament el que passaria seria, doncs, això, intento fer l'exemple domèstic perquè és més fàcil d'entendre. Imaginem-nos que nosaltres hem de pagar 400 euros de llum en comptes de 100, però continuem pagant 100. Arribarà un moment en què el deute serà tan insuportable que haurem de vendre el cotxe o vendre la casa, o haurem de modificar alguna cosa de la nostra rutina per poder fer efectiu el pagament obligat. I aquí tenim pagaments obligats d'augment de sous de funcionaris, tenim pagaments obligats de consums, tenim pagaments obligats de compensació de no ingressos per plusvàlues en operacions immobiliàries, tenim tota una sèrie d'obligacions que fer una pròrroga de pressupostos i no ser responsable de tenir un pressupost adequat a la realitat és com dir, a mi m'és igual que m'hagin pujat tot, perquè jo amb els diners que tenia l'any passat ho seguiré pagant tot. Impossible. Arribarà el mes de maig, o el mes de juny, o el mes de setembre, o el mes d'agost, que s'acabaran els diners del pressupost prorrogat i continuarem necessitant uns diners que no tenim, perquè no els hem pressupostat. Això és el que passarà amb un pressupost prorrogat. Aleshores, es pot anar a modificacions puntuals de pressupost, però recordem que una modificació puntual de pressupost es fa agafant el pressupost prorrogat i dient, bueno, doncs ara deixarem de fer això per poder pagar això altre. I es pot donar el cas que, per exemple, s'hagi de l'Ajuntament, perquè no sabem qui estarà en aquell moment, ja hauran passat les eleccions, però qui sigui hagi de dir, doncs miri, li trec potenciar les serveis socials, per exemple, o deixo efectivitats a les escoles perquè haig de pagar el sou dels funcionaris. Bueno,
si és aquest l'escenari amb el que es vol arribar, per nosaltres no serà. Avui, doncs, comencen aquestes converses sobre el pressupost, un pressupost que no es votarà en aquest proper plenari, però que sí que hi ha la intenció de tenir aquesta opció, diguéssim, de que es pugui votar al llarg del mes de febrer, i que ha tingut tota aquesta colla d'elements que el fan singular, aquest pressupost d'enguany. Parlàvem d'aquest procés de consolidació. L'any passat vam fer el procés de la policia local, tenir una bona base de suplents, si s'escau, per aquest cos, i ara hem de fer aquest persones i gestió del talent. Es troba amb una altra de les oposicions més grans que s'hagin fet mai a Premià de Mar, sí, a l'Ajuntament. Clar, però són aquests processos d'estabilització, és a dir, que el que es demana per llei és que totes aquelles persones que estan de manera interina ocupant una... No és ben bé així, ho intentaré explicar concretament. Totes aquelles places, perquè no estem parlant de persones, estem parlant de places que estan cobertes de manera interina, el que s'han de fer és consolidar-les. Aleshores, el que es fa és es treuen a concurs aquestes places perquè, eventualment, qui vulgui, i evidentment les persones que ja estan ocupant interinament aquestes places, es puguin presentar i consolidar la plaça, amb l'objectiu de... la pretesa, doncs, precarietat, no?, que a vegades es dibuixa del funcionari públic, doncs quan es tinguin consolidat aquestes places, doncs sigui molt més sòlida. Bàsicament, tant, això. I això s'ha de fer en aquest, mandat. Això s'ha de fer en aquests mesos. Tenim, crec que, un any i mig de marge per fer-ho, però igualment un any i mig és molt poc temps per llançar tots els processos d'estabilització que s'han de llançar obligatòriament. Això dona una feina, diguem, al Departament de Persones i Gestió del Talent, i bueno, s'està fent una bona feina per aconseguir arribar a bon port. Tothom reclama per la seva banda. A Ensenyament ens diuen, escolti, hem començat el curs i ens passa el tema aquest, la mancança de vetlladores, uns vetlladores que havíem tingut en el seu moment per la pandèmia, havíem tingut un sobreesforç, que ara resulta que, esclar, no hi ha, el no haver-hi la pandèmia, doncs ens han tret, i veiem que no era una qüestió puntual, sinó que era més aviat estructural. Es pot fer alguna cosa des del consistori amb aquest aspecte? Bueno, el primer que s'ha de fer és deixar ben clar que és una responsabilitat de la Generalitat de Catalunya i que la reclamació de les escoles la fan el conseller d'Educació de la Generalitat de Catalunya. L'Ajuntament, en aquest cas l'Ajuntament de Premià de Mar, està a nivell d'ensenyament, i ho puc dir i ho podem demostrar amb dades, està cobrint necessitats que hauria de cobrir la Generalitat de Catalunya de manera, no dic infinita perquè no és veritat, però de manera extensiva, i qualsevol escola ho pot certificar. Estem pagant vetlladors per acompanyar sortides. Estem fent subvencions per material escolar que presumptament haurien de venir d'on han de venir. En pandèmia hem fet reforços de neteja, hem fet reforços de no vetlladors, però sí vigilants, diguem. Estem fent extraescolars, estem fent tota una sèrie estem finançant escoles que després la Generalitat, en comptes de dir ostres, gràcies, ens està posant pals a les rodes perquè les obres no comencin. És a dir, que aquesta reclamació l'Ajuntament que pot fer, doncs, sumar-se i posar-se al davant de la manifestació, que els treballadors i treballadores de la Generalitat facin per reclamar als seus propis caps que cobreixin les mancances que tenen. Això és el que pot fer l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament arribarà un moment en què el que no podrà fer és cobrir totes i cadascuna de les mancances que té, en aquest cas, a la Conselleria d'Ensenyament, d'Educació, li diuen ara, de la Generalitat de Catalunya, perquè és impossible, és que no podem. El finançament anticipat de l'Escola de Música, el finançament anticipat de l'Escola Bressol Pública, és a dir, que si féssim números, realment, o sigui, és per donar-li un Òscar a la gestió, a aquesta conselleria. A nivell d'ensenyament, que ara estàvem comentant, tenim el tema de Mar Nova, és recurrent. Quin minut? El minut i resultat, allò que es diu en esports, o sigui, tenim ara. El tema de la Mar Nova, ara mateix, vam rebre un retorn de la Generalitat de Catalunya, on se'ns marcaven una sèrie de correccions petites correccions dins de l'avantprojecte de fer. Nosaltres hem enviat aquestes correccions a fer a l'equip d'arquitectes que ha treballat l'avantprojecte, i dins d'aquestes correccions ja hi ha un preu definitiu que nosaltres ja hem manifestat que assumirem, perquè d'aquest preu definitiu s'ha de fer l'addenda, i això està confirmat de paraula
que no per escrit, i és una de les coses que a mi em grinyolen molt d'aquest Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Les coses diuen de paraula, però no s'escriuen. Quan nosaltres demanem per escrit, no arriben mai els escrits. De paraula hi ha el compromís de signar una addenda que permeti finançar el projecte de la Mar Nova, la construcció de la Mar Nova, amb el preu real actual i no amb el preu que ens van intentar colar amb el conveni anterior, que era previ a la pandèmia. Ja no previ a la pujada de material, era previ a la pandèmia. Aquest és el minut i resultat. Jo crec que políticament s'ha de felicitar, en aquest cas, i m'és igual que es tregui fora de context el que diré ara, però jo crec que s'ha de felicitar molt la gent d'Esquerra Republicana a Barcelona per haver aconseguit el que sempre he dit que passaria. O sigui, jo crec que l'objectiu era que no es comencessin les obres abans d'arribar a les eleccions. Objectiu assolit. Aplaudiments perquè han posat tota la maquinària burocràtica perquè tot sembli que ara no signo, ara no puc, ara no sé què, ara m'ho de canviar això, ara m'ho d'això, ara no a la reunió la desconvoco, i hem passat un any i mig, escolta'm, brillant, un manual de llibre de com frenar que passin les coses. Jo estic segur per això que en el moment que passin les eleccions i espero no equivocar-me, farem així, pum, i màgicament els convenis es començaran a desbloquejar, les agendes s'assignaran, sobretot si hi ha un canvi de govern aquí. I ja veureu com la cosa anirà molt ràpida. Jo només puc que felicitar perquè, escolta'm, això ho veiem a vegades a les sèries de polítiques, no? A Netflix, pensem, no, això no passa en realitat. Ui, sí, passa. I tant, sí, passa. Creu que hi ha tota aquesta estratègia? No, crec no. No, crec no. Jo estic convençut. I aleshores quan diran, no, presenti proves. Anem a l'hemeroteca, comencem a consultar, anem a veure els enviats, les respostes enviades, els temps de resposta que s'han donat, i cadascú que tregui conclusions, escolti'm. Tot això, doncs, és el que nosaltres després també, la setmana entrant, tindrem aquí el cap de l'oposició, en aquest cas a Pep Ripollès, no cap de l'oposició, però sí que és el membre de l'oposició més votat, diguéssim, d'alguna manera, no? I, per tant, amb ell també comentarem aquest aspecte. Parlem de urbanisme, també, i d'infraestructures. Vostè l'altre dia demanava perdó com a alcalde, perquè com a alcalde avui també està aquí, no és d'un partit ni d'un altre, és l'alcalde de Premià de Mar, i demanava perdó pel fet que el calendari que s'havia previst per les obres del carrer Girona doncs no es podia fer per una sèrie de motius, perquè i són aquests mateixos que esmentàvem, no? Mm-hmm. La precarietat de les empreses que els ha portat amb aquesta situació econòmica. No? De fet, sí, és un motiu molt fàcil. Mm-hmm. Aquestes licitacions de les obres es fan previ a l'esclat de la guerra i l'augment brutal del material i dels consums que estem patint tots. Vull dir que això no és cap invenció de l'Ajuntament. Hi ha empreses que sí que han pogut, per muscle econòmic, aguantar aquestes obres, malgrat que, evidentment, els seus marges s'han anat encongint, i empreses que no han pogut suportar. I l'empresa que estava fent les obres al carrer Girona no va poder suportar, i van ser prou decents, i això els hem d'agrair, que ens ho van avisar, perquè hi ha gent que plega, i l'endemà no ve, i ja no es trobes. Això ens ha passat a Can Manent, per això és el que anava a dir. Això ens ha passat a Can Manent. O sigui, nosaltres hem tingut dues circumstàncies. En Premià de Mar, per sort, només hem tingut dues circumstàncies d'aquest tipus. Dues. Una a Can Manent, on l'empresa va desaparèixer d'un dia per l'altre, i per això ens ha costat recuperar l'obra a nivell tècnic, diguem, il·legal, i en el carrer Girona, on el que ha fet l'empresa és avisar-nos, donar-nos una alternativa, presentar-nos una alternativa, jurídicament treballar aquesta alternativa, i per això l'impàs entre que marxa una empresa i entra una altra ha estat d'escassament 3 setmanes, comptant que entremig teníem les vacances de Nadal. Si no, podia haver estat un drama. Jo demano disculpes perquè jo, a més, ho deia. Dic, jo sóc el culpable de tot. Cap problema. Hashtag, la culpa és de l'alcalde. Ho podeu fer servir lliurement. Però les circumstàncies són les que són. I el que nosaltres hem fet ha estat treballar amb molta diligència i molta agilitat perquè les obres s'acabin el més aviat possible. No podem fer més. És a dir, jo no vaig iniciar la guerra amb Ucrània, jo no he decidit multiplicar per 2 els consums de llum o per 4 els consums de gas, jo no he decidit pujar la matèria primera, i les licitacions s'atorguen de manera absolutament transparent i clara. Aquesta empresa va presentar-se amb un concurs públic amb altres empreses, va complir amb tots els requisits, se la va contractar, i en aquest impàs de fer l'obra s'ha anat al garete. Escolti'm,
no hi ha cap mala praxis de l'Ajuntament, però jo demano disculpes per ser el màxim responsable, hi ha cap problema. S'han perdut 3 setmanes que es podran recuperar, per tant, quin tempo es nosaltres preveiem que a finals... diu l'empresa? No, l'empresa el que ens diu és que a finals de febrer l'obra estarà acabada, estarà enllestida. Perquè hem de creure el que ens diu l'empresa, nosaltres... No, bueno, per això jo estava ahir parlant amb el gerent de l'empresa, al carrer Girona, perquè volia que m'ho digués ell a mi. Jo continuo creient molt en la paraula donada. Uh-huh. I per molt que hi ha uns terminis, hi ha uns contractes per complir, jo si em ve el gerent d'aquesta empresa, es presenta, m'explica, em diu el perquè de les coses, i jo li demano una previsió, perquè jo ara em mullaré, i li vaig dir textualment el mateix que dic ara, jo em mullaré i llançaré la piscina. I tu m'has de dir si hi ha aigua o no. Finals de febrer és una data realista? Sí. Bueno, doncs direm finals de febrer, però si us plau, si hi ha algun impediment, hi ha algun contratemps, hi ha alguna cosa que no hauria de ser, perquè la part difícil de l'obra ja està feta, que és el subsol, doncs que ens avisin i tornaré a demanar disculpes. No passa res, no passa res. Si més no, estan informats els veïns, sobretot, d'aquesta zona, del que està passant amb aquestes obres, que doncs, hi ha hagut aquest impàs de tres setmanes, però que es preveu doncs, que siguin a finals de febrer quan finalitzin aquestes obres. Unes obres anhelades, per altra banda, perquè tothom vol tenir doncs, un carrer ben endreçat i ben arreglat. No? Jo vull només fer posar una idea sobre la taula, a veure si s'entén, perquè jo contesto personalment a totes les crítiques, queixes, preguntes que m'arriben per Facebook, per Instagram, per WhatsApp, per correu electrònic, al si carrer... Algú ara, també, a tothom, no li nego la resposta a ningú, sempre i quan sigui amb educació. Hi ha algú que va... Quan es sobrepassa i es passa l'insult, aleshores sí que ja no ens farem amics. Però la pregunta és la següent. Si jo sóc la persona culpable de tot, i sóc la persona que rep totes les crítiques... Quina persona té més interès a Premià de Mar perquè aquestes obres estiguin acabades? No és molt difícil la pregunta, eh? No hi ha ningú més interessat que jo, i per extensió, el regidor d'Urbanisme, de Via Pública, que, és, que tenen la responsabilitat compartida, en David Gutiérrez i Antoni Subirà, no hi ha ningú a Premià més interessat en acabar les obres i acabar-les bé que nosaltres. I això sembla que a vegades la gent... No sé, a mi m'haurien d'explicar què pot passar-li a algú pel cap per dir, no, és que estan endarrerint les obres a propòsit. Per a què? Aquesta és la pregunta. Jo sempre intento fer als veïns i veïnes a veure si entenen que cada dia que passa és un dia més de problemes que em carrego a sobre. Queda clar, doncs, aquest aspecte i parlem d'obres. Parlem d'obres com, per exemple, les que s'han iniciat, i ara parlava de promoció econòmica, s'han començat el gas per assolir aquest nou centre d'empreses. Uh-huh. Era un gran repte de promoció econòmica que ja està... Però que ha tingut diferents derivades. El fet de començar les obres al gas ha fet que el grup de Bòlit doncs, hagi d'anar a Can Manent. A Can Manent estan a punt de poder-se inaugurar, si no inaugurar, sí que fer una visita oberta a les instal·lacions de Can Manent perquè hauran de conviure amb obres durant un temps, però que a mitjans de març això es podrà anar-se encaixant totes les peces, no? No, jo crec que hem de celebrar molt que al final aquest projecte que ha estat impulsant allò amb molta passió el David Gutiérrez sigui ja una realitat i estigui en marxa, perquè a més no només en generarà un espai de promoció econòmica a nivell d'emprenedoria, a nivell de suport a les empreses important, sinó que a més ha fet el que deia, no? Ha fet, doncs, començar a tombar fitxes de dominó que ens ajuda a col·locar allà on toca cadascú d'aquests elements. Perquè de retruc, doncs, també tenim molt clar quina és la nau del gas que va per la centre d'empreses, perquè estàvem valorant si era nau 1 o nau 2. Per tant, podem apretar, segurament vindrà en algun moment, doncs, parlar de la casa de la casa de la dona. Que vostè també... es va comprometre sí, sí. Que fos en aquesta... Sí, sí, en per tant, de retruc, temps. Buidar... d'aquests espais, tant del centre d'empreses com de la Casa de la Dona, d'elements que van doncs, a Can Manent, ens permet avançar amb les dues vies i, per tant, ja no és la Casa de la Dona. És que el que esperem és que, en acabar aquesta legislatura, tot l'entorn, diguem, del gas doncs estigui
o bé enllestit, en el cas de la Casa de la Dona, o bé estigui molt avançat en el cas del centre d'empresa. Dels dos centres, perquè l'audiència ens pugui anar seguint, diguéssim, on es feien els plens antigament, serà on hi haurà aquest centre d'empreses, i l'altra zona serà la que es dedicarà a la Casa de la Dona. Seria més o menys. Crec que van canviats, sí? Van canviats. És a dir, que on hi havia abans promoció econòmica és on era la Casa de la Dona, i on hi havia doncs, serveis socials i ensenyament, allà és on hi havia el centre d'empreses. D'empreses, que ahir van començar aquestes obres, allà hi havia de bòlit, mentre no s'acabaven les obres de Can Manent, i ara ja han pogut traslladar-se, diguéssim, a Can Manent, que, si no s'inaugura, sí que hi haurà una jornada de portes obertes d'aquí un mes i mig, no? Sí, jo crec que això és el que ens deia la regidora aquesta setmana. Sí, val la pena que la gent comenci, doncs, a tastar el que pot ser el nou Can Manent. És veritat que queda feina, no només queda feina puntual, d'obra, sinó que queda feina, diguem, d'adequació dels espais, però com a mínim de bòlit, que és l'entitat resident en allà, doncs ja podrà començar a fer servir els espais de manera habitual, i després nosaltres podrem avançar també amb la sala que volem que sigui com el centre de... Falta posar-li el nom, però el centre d'interpretació històrica o antropològica de Premià, aquella sala que volem que expliqui el Premià des del final de Can Ferrarons, no? El final de la casa romana, fins al començament de la industrialització, que es pot resseguir la història a través del Museu de l'Estampació. Seria aquesta triangulació entre el Museu Romà, Can Manent i el museu que tenim en aquests moments de l'Estampació, que farien, conformarien la història de Premià de Mar en tots els temps. Hi haurà d'haver un temps que es conviurà a la gent, que els usuaris, amb les obres també. Sí, però realment la part d'obra que queda és menor comparat a tot el que s'ha fet. La pena va ser que aquesta empresa de Can Manent va desaparèixer quan ho tenia pràcticament a punt d'enllestir. Quedaven les obres de l'ascensor, quedava alguna insonorització, per exemple, i va ser una pena que ho deixessin a punt de finiquitar, no? Però sí, hi haurà un moment que sí que s'haurà de conviure, però bé, no crec que sigui un gran mal, sinó serà un mal menor que ens possibilitarà, doncs, això, començar a anar recuperant aquests espais tan importants. Sí que serà oberta a la ciutadania, i, per tant, poder entrar dintre Can Manent és una mica un símbol, no?, dels previnencs i previnenques que... Sí, perquè d'una manera o una altra, depèn de l'edat que tenim, l'hem viscut d'una determinada manera. Pels biblioteca, que són de la, etcètera, clar, sí. Que són els de la meva quinta, recordem com la primera biblioteca que hi va haver a Premià, no? I recordem fer cua. Fer cua per poder entrar a la biblioteca, vull dir, i demanar consell al Martí Rosselló, que era el bibliotecari de referència, no? Vull dir que sí, tots tenim, jo crec que els que som de Premià tenim, doncs, una vinculació emocional amb aquest espai, i tornar-lo a tenir recuperat i obert, doncs crec que ens farà il·lusió. Aquesta és un dels locals històrics, i l'altre que s'ha recuperat i s'ha recuperat són els baixos de l'antic ajuntament com a bé d'exposicions. Semblava que el lloc de premiar-te al carrer Sant Antoni era privilegiat i únic, però s'ha comprovat que aquest encara és més magnífic. Això ho hauran de dir els artistes, eh? Nosaltres, de moment, per les dues exposicions, que la primera i aquesta ara que hi haurà d'Argent, sembla ser que l'ocupació, doncs, és molt més que l'anterior zona del carrer Sant Antoni. A veure, aquí hi ha una situació privilegiada que justifica aquesta circumstància, no? El carrer Sant Antoni és un lloc de pas, per tant, passes, veus el local i entres, però és que la plaça és un lloc d'estada. Si tu seus allà, fas el vermut o fas morses, el que sigui, i tens contínuament la imatge de la sala Premier tan allà. Per tant, és molt més fàcil que la gent acabi fent el pas d'entrar-hi i veure que hi ha aquesta curiositat, doncs exponencialment arriba molta més gent, no? I nosaltres estem contents, primer, de ser prou imaginatius per poder repensar espais que, bueno, fan un bé, de ser prou àgils com per fer-ho en un temps ràpid, i de ser prou sensibles com per ser una baula, un pal de paller pràcticament, per tal de que l'Associació d'Artistes en aquest cas no només no desaparegui, sinó que surti reforçada d'aquesta circumstància. En els darrers temps aquesta zona ha servit per moltíssimes coses, entre altres per les vacunacions sistemàtiques de la Covid, etc. Però aquesta serà l'ubicació definitiva? Està previst que l'Ajuntament tingui també la sala de plens allà i tot plegat? Sempre hi haurà aquesta sala d'exposicions a baix? Nosaltres acabarem la legislatura amb un avantprojecte de reforma integral de l'antic ajuntament. Això està claríssim.
els usos d'aquest antic ajuntament. L'hem parlat i m'ho hem explicat moltes vegades, i això també amb Antoni Subirà, doncs, que hi creu moltíssim, com tots, amb aquest tema, ha de ser l'edifici de l'Ajuntament. O sigui, l'Ajuntament és l'Ajuntament. O sigui, que l'escola és l'edifici administratiu de l'Ajuntament. Però l'Ajuntament està a la plaça de l'Ajuntament 1. I, com a tal, doncs, ha de tenir un despatx institucional, ha de tenir una sala de plens adequada, que no n'ha tingut mai, Premià de Mar no n'ha tingut mai una sala com a tal, Ha de tenir una sala de plens, ha de tenir, entenem, espais perquè els diferents partits polítics amb representació a l'Ajuntament puguin desenvolupar les seves reunions, puguin tenir un espai, diguem, una seu, a més així ho marca la llei, i ha de mantenir aquest espai expositiu, que és un espai obert, un espai diàfan, on avui l'Associació d'Artistes fa una exposició, però demà hi ha una presentació d'un llibre, o, com passarà ara a partir d'aquesta setmana, Argent fa una exposició de fotografia, perquè també forma part de la institucionalitat de l'edifici. Per tant, nosaltres no preveiem, malgrat que acabem amb un projecte de reforma integral de l'edifici, que desaparegui la sala d'exposicions, sinó a l'inrevés. Pensem que és un dels actius importants que fa que aquest edifici estigui més viu que mai, no? L'Ajuntament de Premià de Mar, que precisament és el lloc on es guarda la clau de tots els pisos, i les majestats, els reis, el que fa, arriben per port, però sí que fan aquesta parada a l'Ajuntament de Premià de Mar, i no és a cal escola, sinó que van a la plaça de l'Ajuntament número 1, on amb una caixa forta vostès hi guarden la clau, no? Va ser una jornada d'aquestes entranyables, no? Sí, perquè va ser el primer any post-pandèmia amb total i absoluta normalitat, on no vam haver de fer cap tipus d'actuació específica pensant en el Covid. Jo, com a alcalde, és la primera vegada que m'hi trobava. Per tant, és la primera vegada on hem pogut gaudir d'un dia de Reis, que ha estat literalment màgic, perquè, a més, jo crec que va sortir tot molt rodó, jo crec que la gent va quedar molt satisfeta, crec que va ser una cavalcada que, amb els recursos que tenim, però amb molta imaginació i molt de voluntariat, que hem d'agrair moltíssim a tots els voluntaris i voluntàries que van participar, es va convertir en una cavalcada amb una dimensió i una intensitat important, i després amb les ganes que hi va posar també la gent que va omplir els carrers de Premià. Per tant, això, doncs, fantàstic. S'ha de dir que els Reis van tornar a la clau i torna a estar segur, a la caixa forta. Ara la tenim ja ben preparada, i per l'any que ve, i no es deixarà a ningú més, l'any que ve tornarà a estar a punt per tothom. El balanç de les festes a nivell d'econòmic, etc., tenim alguna dada? Jo encara em queda el que acostumo a fer a aquestes dates, que és això, doncs, aprofitar que jo compro a Premià de Mar, sempre he comprat a Premià de Mar, no és ara l'eslògan, i parlar a peu de carrer, doncs, amb els botiguers. Ens fa la sensació, almenys perquè ens comenten també a Promoció Econòmica, que ha estat una bona campanya de Nadal, malgrat les circumstàncies, perquè, vull dir, nosaltres no som una excepció d'una situació general on els preus han pujat moltíssim, on la inflació està desbocada, on les hipoteques estan pujant dia sí dia també, i per tant hi ha una contenció de la despesa, i és lògic que el primer lloc on tu redueixes la despesa és amb els regals o amb les festes o amb el caviar, per dir alguna cosa, no? Però ens fa la sensació que les coses han anat prou bé a Premià de Mar, i ens fa la sensació, dins de la nostra modèstia, que des de l'Ajuntament hem fet un programa de Nadal en general molt ambiciós per poder, doncs, generar aquest xup-xup i aquesta situació de gent al carrer contínuament, doncs, pensant en no sortir de Premià per fer les seves compres, no? Aquests dies hem tingut amb nosaltres a l'Ola Ansaldo, que és portaveu, en aquest cas, i cap de comunicació del Port Marina Port Premià. I ens parlava de que aquest any s'aventurava a dir que hi hauria un 80% o més d'ocupació del port. Semblava que no s'ocuparia, que hi havia com un impàs, i això va pujant. Miri, amb el port, jo vaig entrar en política l'any 2018 i estàvem en plena discussió, i a més em sorprenia molt de certs partits polítics que deien que allò del port seria un desastre i que no duraria ni un any. Hem passat el 2019 amb alguna dificultat per l'huracà Glòria, va arribar la pandèmia, hem estat 2 anys en pandèmia, i resulta que hem sortit de la pandèmia i acabem la legislatura. Vam començar la legislatura amb un port que començava, recordem-ho, recordo que el meu antecessor, el Miquel Àngel Méndez, el van acusar en un ple municipal de mentir, perquè el Miquel Àngel Méndez, segons dades del port, aventurava que es podien arribar a generar 400 llocs de treball, directes i indirectes, amb l'activitat comercial i industrial al port,
I resulta que estem a l'any 2023, estem a punt d'acabar la legislatura, el port està consolidat, els dissabtes, els diumenges, allò fa goig anar-lo, passejar per allà, fins i tot hi ha partits de l'oposició que eren contraris al port, que ara diuen que quina pena que ara fem un pamtrac perquè es treu la zona, una zona verda tan bonica, per tant vol dir que, ni que siguin directament, reconeixen que el port és un encert, i a més s'ha demostrat amb dades a la mà que el port no només no ha fet mal al comerç local de Premià de Mar, sinó que ha dinamitzat, és a dir, s'ha posat en línia amb el comerç, perquè no deixa de ser també comerç de Premià de Mar, no? Encantats de la vida de que aquest 80%, jo crec que és molt factible que aquest 80% sigui realitat, encantats de la vida que aquest 80% sigui de la manera com està creixent el port, amb la tipologia de comerç i d'oferta de restauració que està creixent el port, i nosaltres ara mateix amb el port tenim una relació molt directa, molt productiva, com es comprova amb aquesta col·laboració público-privada per fer el pamtrac, i esperem, de veritat, que la dinàmica segueixi així durant molts anys. Tot i que ha generat certa polèmica aquesta inversió que s'hi ha fet amb el circuit de pamtrac, no? No ha generat cap polèmica. Ha generat, segons quins partits polítics han dit, que el que es feia era reduir espai perquè la gent doncs pogués anar lliurement a celebrar aniversaris o a fer activitat pública. Almenys jo la definició que faig d'una polèmica és un tema que realment genera controvèrsia perquè hi ha arguments sòlids a favor i en contra. Això és una xorrada. Ja està, i sou poc diplomàtic, això és una xorrada. Però això és subjectiu, això ho diu vostè. També és subjectiu dir que és una polèmica, un comentari d'un partit polític per dir que es treu un lloc per celebrar aniversaris amb un espai de no sé quants milers de metres quadrats per fer un pamtrac, que és una instal·lació esportiva oberta, lliure, que li ha costat el 50% del que li costaria a l'Ajuntament de Premià de Mar i que, a més, fomenta l'esport saludable i familiar. Per mi és una, per vostè és una polèmica, per mi és una xorrada. Jo crec que val tant el seu criteri com el meu, no? Per vostè una polèmica. Per vostè una xorrada. Per mi aquest tema, una xorrada com un temple. I unes ganes d'intentar posar pals a les rodes perquè, evidentment, fer una inauguració o posar en marxa una instal·lació esportiva moderna, de moda, que atregui les famílies, que pugui fer que a l'aire lliure, que fomenti l'esport saludable, a 5 mesos de les eleccions, home, no mola. A segons qui, no li mola. Per tant, anem a buscar l'argument. I aquí és on jo catalogo els arguments de xorrada. Igualment, podrà catalogar com a xorrada, suposo, que altres arguments, per exemple, quan diuen que el fet que el port vagi endavant fa que es tanquin comerços a la resta de la població. Jo això li faré cas el dia que hi hagi al costat, la continuació de la frase sigui, segons aquest informe específic de tal empresa que marca l'històric. Perquè les dades... Dades a la mà sobre la taula. S'han tancat tantes botigues, s'han obert tantes... No només sí tenim dades, i a més el regidor de promoció econòmica les treu estadísticament cada vegada per haver-se de justificar de coses que no hauria de justificar-se, ja li dic jo que es justifica massa, sinó que a més tenim un aplicatiu online que marca exactament quants comerços tenim a premiar, quines oportunitats de negoci hi ha a premiar, a on es concentren més per sectors... És a dir, nosaltres sí que podem demostrar dades a la mà que això que es diu no és cert. Per tant, acusar és que premiar el comerç es tanca i me'n vaig a... Hi ha moltes persianes baixades. Sí, clar que hi ha moltes persianes baixades. Moltes persianes baixades hi ha. Però quantes hi ha pujades? És a dir, aquí la gràcia no és dir quantes persianes hi ha baixades, és quantes persianes han baixat des de que el port està funcionant. Aquesta és la pregunta. I aquest és el que s'ha de fer amb dades. El que no es pot dir és que jo passejava amb la meva filla i veia moltes persianes baixades, això és un desastre. Escolti'm, amb arguments així, qui vulgui subscriure-ho, que ho subscrigui, però jo... La continuació ha de ser, segons indica aquest informe, amb dades efectives i correctes i concretes a la mà, dades, no percepcions, perquè per percepcions jo li podria dir que som el millor equip de govern del món i que ho estem fent tot perfectament. Percepció, no hi ha dades que refrendin això, no ho diré mai, però l'oposició sí, algú de l'oposició sí, no, moltes persianes baixades i això és el culpa del port. Hòstia, pues res, ja està.
aplaudim i ja està, i anem a cremar el port, ja està, a veure si així s'aixequen miraculosament les persianes. Senyor Navarro, anem a parlar de medi ambient, ara parlàvem del fet que puja la factura de l'energia, etc, etc, per tant, cada cop posem més en valor tot el que s'està fent amb qüestions sobre eficàcia energètica. S'estan fent noves conferències, s'està treballant força, i el fet que alguns, fins i tot també, tornem novament a aquestes qüestions subjectives, alguns membres de l'oposició deien, és que hi ha hagut massa il·luminació aquests dies de Nadal, fet que no és sostenible marcant aquesta agenda 2030. Si el problema de Premià és que no hi ha, perdoni, que rigui, però si el problema de Premià és que hi ha massa il·luminació i no és sostenible amb l'agenda 2030, escolti'm, perfecte, jo me'n vaig a dormir supertranquil. Si aquest és el gran problema de Premià, escolti'm, perfecte. Però sap què passa? Que després nosaltres traurem els llums perquè no són sostenibles i vindran els comerços, miri la història, aquest mateix partit que diu això, nosaltres li farem cas i traurem els llums. I aleshores vindran els comerços. Ja sap quin és el partit. Home, evidentment. Que perquè no l'he dit jo. No, però jo sí que ho sé. Jo llegeixo tot, tinc un defecte. Però resulta que aleshores nosaltres li traurem les llums. I quan traiem els llums, vindran els comerciants i ens diran, ens esteu matant, perquè la campanya de Nadal, que és la més important que tenim en tot l'any, no ens poseu els llums que fan que la gent passegi pels carrers i entri. I aleshores li diré, miri, escolti'm, és que dels creadors de que estem tancant les persianes, ara ve que li traiem els llums. És a dir, viure amb la perfecció moral absoluta deu ser esgotador, perquè caus contínuament amb aquestes absurditats, perquè estàs defensant una cosa i el contrari amb el següent argument. Però bueno, escolti'm, per això jo faig una lectura molt positiva. Si Premià de Mar, com a gran problema, té que posa massa llums de Nadal, de LED, que tampoc hi ha dades sobre quan consumeix aquest senyor o aquests senyors, fan les declaracions sense saber ni si consumeixen, si no consumeixen, si es paga, si no es paga. Hi ha massa llums, pel que diem nosaltres, perquè la llum no és sostenible. Bueno, escolti'm, si aquest és el problema principal de Premià, escolti'm, estem vivint a Shangri-La, estem vivint al millor lloc del món, content i feliç de que aquestes polèmiques, com vostè diu, i que jo la categoria d'una altra manera, doncs siguin les que ocupin aquesta tertúlia. Polèmiques que avui comentem amb l'alcalde Rafa Navarro. Polèmiques, no polèmiques, preguntes que volem fer. En definitiva, les respostes que ens dona cada primer divendres de mes l'alcalde de Premià de Mar. De tota manera, sí que aquesta oficina sobre l'eficàcia energètica va fent passes avançades perquè tothom pugui adequar-se en la mesura de les circumstàncies a fer més eficient el seu entorn a nivell de comunitats de veïns, etc. Doncs miri, dic perquè ponderi, perquè ponderi la dimensió de les coses, no? Hi ha massa llums de Nadal i consumeix molt, i això no és sostenible. El pressupost de 2023 hi ha una inversió milionària, vol dir més d'un milió d'euros, per dotar tots els sostres municipals de plaques solars, que generaran un estalvi energètic sense precedents a l'Ajuntament de Premià de Mar, és a dir, a tots els veïns i veïnes, i que per extensió ens permetrà començar a experimentar amb comunitats energètiques, a pisos, a comunitats privades. Gastem molts diners amb llums de Nadal, fem una inversió milionària en plaques. A la reunió que tenen avui de pressupostos. Bueno, no, ho explicarem d'una altra manera, és igual. És a dir, que això ho explicarem, evidentment que ho explicarem. És a dir, percepció, realitat. Percepció, realitat. Aquesta oficina està funcionant molt bé, molt bé, i està cobrint tota una sèrie de necessitats que teníem i que no estaven cobertes, i és veritat, però està funcionant molt bé i està anant per instruccions de l'equip de govern, no per instruccions del que diuen que paguem els llums de Nadal, per instruccions de l'equip de govern específiques, que l'estalvi energètic, la sostenibilitat energètica és prioritari i s'ha de fer una inversió milionària per aconseguir ser energèticament sostenibles i ajudar a generar energia que vagi destinada a comunitats energètiques de veïns i veïnes que tenen problemes i precarietat energètica. Aquesta és prioritat màxima. I així es reflectirà als pressupostos, perquè no podem posar més plaques perquè no tenim més sostre.
Aquesta és la realitat. Sobretot dubtes, que té molta gent a l'hora de poder aplicar aquestes plaques solars, podem fer-ho a la nostra comunitat, de quina inversió hem de fer, quin estalvi en podem tenir, de quina manera ho hem de finançar. Doncs són qüestions que a través d'aquesta oficina es poden solventar, i crec que és prou interessant, doncs, que es pugui fer d'aquesta manera. Hem parlat de cultura, hem parlat de les primeres exposicions a la nova sala Premi Art, però tenim ja molt a prop les festes del Carnaval, que venen molt juntes en aquesta festa major d'hivern, que suposo que també serà un punt important pel que fa a aquests inici d'any. Sí, la festa major d'hivern nosaltres intentem sempre honorar-la, és a dir, que ens fa... Nosaltres sí que compartim veus amb alguns partits de l'oposició que ens fa mal quan es parla de la festa major petita, no? Perquè creiem que, evidentment, la festa major al voltant de Sant Cristòfol és la més típica, diguem, no? La més tradicional, però la festa major d'hivern, on incloem també doncs, tota la festivitat de Carnestoltes, li intentem sempre donar la dimensió que toca. Aquest any esperem que, amb aquest alliberament post-Covid, doncs, també pugui lluir de la mateixa manera que ha lluït doncs, les festes de Nadal, i jo crec, sincerament, de la mateixa manera que va lluir la festa major d'estiu. Perquè, en definitiva, serà el punt de retrobament, perquè tot i que la festa major de l'any passat ja era molt oberta, però sí que encara hi van haver-hi certes restriccions, i possiblement, tal com vostè avançava, el punt majoritari de trobada al carrer va ser, sense cap mena de restriccions, va ser la cavalcada dels Reis. Per tant, experimentarem a veure com estem de contents en aquesta primera trobada que serà a la festa major d'hivern de Premià de Mar, juntament també amb el Carnaval, perquè ja les carrosses i la gent més comparses s'han apuntat. Ha sigut molt ràpid, això. Sí, i hem de recordar que... Comença ja això molt... No, a més, jo crec que és una reflexió que hem de fer, perquè l'any passat vam haver de cancel·lar les comparses perquè no es va apuntar ningú, i se'ns va dir que era nosaltres que ho fèiem tot molt malament. Nosaltres vam dir, és que les circumstàncies, sortim d'una pandèmia i realment continua sent molt difícil el trobar-se gent de bombolles, de grups bombolles, que hi ha conceptes que estem oblidant molt ràpid, però són de fa 4 dies. Quan recuperem la normalitat, això ja no passarà. Hem recuperat la normalitat, això ja no passa. Però, en canvi, qui criticava allò en aquell moment no rectifica i diu, ostres, doncs potser sí teníeu raó, que era conjuntural i era una qüestió sanitària, no era una qüestió que vosaltres us voleu carregar les festes. És una mica el mateix que explicava abans de les obres del carrer Girona. Qui té més ganes de que la gent s'ho passi bé de festa? I que oblidem, com a mínim, durant unes hores doncs, els problemes que tenim, perquè tots en tenim de problemes, tots. Pues l'equip de govern, la gent, en aquest cas, doncs, la regidoria de festes. Contentíssims que la gent torni a estar al carrer amb ganes de fer coses. Doncs ara que estem al carrer i estem en moviment, parlem d'esports. Tenim en marxa el recanvi de la gespa del camp de futbol. Una cosa que a nivell de logística és complicat, perquè s'ha de buscar unes dates concretes, s'ha de buscar un segon estadi, si més no, per fer les competicions, i tot això fa que sigui difícil. I és difícil també perquè llavors has d'anar a deshores, i a deshores has d'utilitzar llum elèctric, i aquest llum elèctric ha pujat molt de... Per tant, hi han hagut moltes coses a l'hora de fer aquest canvi de gespa, que semblava una cosa normal, però que és força complexa. Bueno, no, nosaltres ja sabíem el que hi ha, vull dir que, a veure, jo sóc exfutbolista dolent, però exfutbolista ja sé el que toqui, per això vam buscar que les dates fossin les que són. O sigui, això només ho pots fer a l'estiu, o ho pots fer aprofitant el Nadal, aquest pont, negociar amb la Federació Catalana de Futbol en aquest cas. Jo també vaig parlar directament amb el president comarcal perquè els partits que juguen a casa i que són afectats doncs es puguin jugar fora, és a dir, que es juga durant 2 o 3 setmanes fora i després es recupera la segona volta jugant a casa aquests partits. Vull dir que és una qüestió logística que haig d'agrair a la Federació Catalana les facilitats que ens ha donat, haig d'agrair també doncs, tant a Masnou com a Cabrera, que han posat a disposició els seus clubs i els seus ajuntaments per extensió doncs, hores d'entrenament, haig d'agrair a la Salle que ens ha deixat també extendre doncs, aquest conveni que tenim amb ell signat perquè puguin utilitzar-se més hores als camps d'entrenament. Perquè estem parlant només del primer equip. Estem parlant de tots els equips, clar. Tots els equips estan afectats aquí, no? I sabíem que hi havia una logística a la qual nosaltres hem contribuït també a ajudar, que ve doncs, donada per les circumstàncies. Els diners, cal recordar, que s'inverteixen en canviar la gespa del camp de futbol, que està... és una inversió per sobre dels 400.000 euros,
són diners que hem aconseguit negociar i hem aconseguit directament via subvenció de la Diputació de Barcelona, i el condicionant era que es pogués fer una part de l'obra 2022, una part de l'obra 2023, tal i com estem fent escrupulosament. Teníem un calendari marcat, teníem unes regles de joc econòmiques, i per complir-les doncs hem hagut d'afectar, sí, el dia a dia d'unes setmanes puntuals de la competició de futbol al camp municipal. Però ara ja li veiem al final, no? Sí, ara ja està. Ara l'altre dia vaig sentir una conversa que em va agradar, en el fons, una conversa com una discussió, però bé, amb bon to. No era polèmica. Era una discussió sobre com pintar les ratlles. I dic, home, si ja estem en el moment de com pintem les ratlles, anem bé. Vol dir que ja està. Ja, això ja, una altra cosa que podem dir que està acabada. Alcalde, el segon pavelló? El segon pavelló, no, seria el tercer. El tercer pavelló. Recordem que tenim un pavelló amb pista doble i un segon pavelló, que és amb una coberta doncs, que no és sòlida, però és un pavelló. Nosaltres el que tenim plantejat, i clar, aquí ja és un procés estratègic que tenim sobre la taula, és que hi hagi o bé la possibilitat de construir un tercer pavelló, que és una inversió multimilionària, o bé que podem començar fent una coberta, que és recuperar un projecte que teníem sobre la taula l'any 2017, poder cobrir una de les pistes amb centres escolars, que recordem que les escoles són propietat de l'Ajuntament amb cessió a les escoles, i que evidentment durant el cap de setmana, per exemple, o les tardes vespre, més enllà de les activitats extraescolars de la pròpia escola, és l'Ajuntament qui té doncs, la potestat de poder doncs, gestionar, fer el manteniment, fer les reparacions o adequar les instal·lacions. Nosaltres creiem que l'actuació més immediata hauria de ser perquè no són excloents, cobrir una de les pistes que tenim ara mateix i adequar, o sigui, empènyer, de nou anem als sospitosos habituals de la Generalitat de Catalunya i la Conselleria d'Ensenyament, que ens validin d'una vegada per totes el conveni que els hi van proposar per poder actuar sobre les dues pistes de l'Institut, antic Institut Cristòfol Ferrer, dic per entendre's, els que toquen ja el terme municipal pràcticament de, bueno, Cal Urriols, que és l'última finca abans d'arribar a Vilassar, per poder doncs, generar també espais a cobert per un costat i sense cobert per un altre, i ampliar doncs, el número de metres quadrats que tenim de pista a Premià de Mar. Per tant, metres quadrats per habilitats per l'esport, hi haurà no només els dos pavellons, sinó habilitar aquestes pistes de l'Institut, i també suposo que les mateixes places dures que es poden tenir a Premià, algunes d'elles es poden utilitzar per esport. A veure, nosaltres ara presentarem l'agenda urbana que hem estat treballant amb totes les forces polítiques i també amb la ciutadania, i una de les coses que ha quedat molt clares, perquè és obvi i a més ho subscrivim, jo crec que tots, és que aquestes places dures que té Premià hauríem de tenir prou imaginació i prou habilitat i prou recursos econòmics per naturalitzar-les en la mesura que sigui possible, és a dir, tornar al verd allà on hi ara hi ha el gris. Per tant, almenys la nostra dinàmica no serà convertir places que ja existeixen en espais esportius, sinó serà intentar recuperar el verd a les places que ja existeixen, als jocs infantils i al verd, l'ombra, és a dir, es parla ja de conceptes que hem de tenir molt interioritzats, refugis climàtics, i intentar doncs, transformar la manera com es perceben aquests espais públics. No? Parla l'alcalde els primers divendres de cada mes a Premià Mèdia. Moltíssimes gràcies, alcalde. A vosaltres. Fins al mes que ve. Adéu-siau.